Tinc 49 anys, soc professor, sempre he viscut de lloguer a la finca. Fa 22 o 23 anys que visc aquí, per mi és casa meva. Ara mateix és un camp de batalla d'una guerra de classes per mi. La primera sensació quan reps un burofax que et diu que has d'abandonar casa seva és, ostres, tinc mala sort. No? Després parlant amb els veïns, vam fer una assemblea i eren molts els que avui han rebut. Vam pensar que això no podia ser. Aquests fons que cada vegada acumulen més propietats, més habitatges i estan decidint com seran les nostres ciutats i qui mereix viure i qui no, com a ciutadà vam pensar que no, que havíem de protestar, de fer-ho públic i que no pot ser que vingui aquí un fons voltor i ens expulsi de casa nostra i, clar, ja fa anys que això passa a la ciutat, no? Ho llegeixes, ho veus a les notícies, però, clar, quan et toca a tu és molt fotut. Aquesta lluita també t'omple, no? O sigui, et sents que estàs en el costat correcte, no? Amb la gent dèbil, que en aquest cas som els llogaters. I estem aquí davant del capital, no? En forma de fons voltor i grans tenidors que es dediquen a acumular pisos i a fer fora la gent. Que les administracions i els polítics fessin alguna cosa. No podem esperar, això s'ha de regular amb lleis. I si no ho fa l'administració, doncs aquí estem nosaltres.